Mar Roca, la regidora de festes, ha volgut aclarir per què els anunciants que surtin al programa de festes d'altura d'enguany reben dues trucades, ja que això ha creat confusió. Va haver-hi una empresa que es diu Editorial MIC i que té seu a Barcelona, que ja feia uns anys que venia perseguint perquè pogués fer aquest programa amb nosaltres, i nosaltres teníem una altra manera de fer. I aquest any vam decidir donar-los l'oportunitat, ja que ens oferien tota una sèrie de condicions per poder fer-lo i realment ens sortia gratuït. Per tant, vull informar que el programa oficial de festes el fa aquesta empresa que es diu Editorial MIC i que és possible que la gent que és susceptible de fer anuncis pugui rebre una trucada seva, i és un conveni que ha fet amb l'Ajuntament. I també els vull informar, d'altra banda, que SPM, que és una empresa homotina i que tradicionalment ve fent el programa de butxaca, continua fent el programa de butxaca i que també pot trucar a la gent per al tema dels anuncis.